Bona nit a tots i a totes i gràcies per venir a la presentació del nostre llibret Majors. Primer que res, estem molt agraïts al recolzament que hem rebut per part del nostre president, Emilio, la nostra fallera major, Núria, el nostre vicepresident de Cultura, Ivan i tota la comissió en general que ens apoya, ens recolza molt. Com no, també gràcies als nostres col·laboradors i col·laboradores que han donat forma i contingut al nostre llibret, sense ells no tindria. I com donar gràcies a les aportacions dels nostres patrocinadors, tasca important que ha fet Jorge Jimeno, que sense ell va dir el llibre a les gràcies. Com bé ha dit Ivan, som un grup d'amics que dediquem a aquesta tasca tan important i l'única que tenim és per res, només que això. La implicació de l'equip és total i absoluta i són moltes reunions, moltes il·lusions, experiències, però no t'esperarà i tot. També tenim molts almorzars, ens almorzars les idees i un poc de festa i és tot millor, evidentment. Però ara el que vull és fer visible i servir de treball, perquè estem molt orgullosos d'ell, i són Lili Martí, Jorge Jimeno, Xavi Barber, Pepe Pla, Rafa Barraquet, Ivan de la Merced, Estefania Càrcel, Pura Santa Creu, veterana col·laboradora i que ens aconsella any rere any del que es parla. I el treball que fem no seria el mateix si no tinguérem un dissenyador com és Joan Castellers, amic i gran professional. A tots, moltes gràcies per haver vingut. Perdoneu-me. El llibre de Guany Majors, per què hem fet majors? Està dedicat a tota la gent major per l'herència, el testimoni i valentia que ens han transmès al llarg de cada dia. Volem fer visibles els majors, lluitadors i lluitadores, heroïnes i deixar-me seguir per a molts. Fer aquest llibret ha sigut un plaer molt gran i una experiència molt enriquidora. Ens ha permès conèixer homes i dones honorables, dels quals es parlarà després Pepe Pla. I ara sí, continuem la presentació del llibret i Joan Castellers ens explicarà com ha fet, com ha dissenyat i maquetat el llibret que aneu a veure. Gràcies a tots i bona nit. Bona nit. També és una nit més. Bé, primer que res, felicitar i agrair a tota la falla de la plaça del Fort i en particular a la comissió del llibret per ser implement en aquest projecte. I la veritat que, sobretot per l'estima que li fiquem. I més que res per seguir confiant en la meva feina. Com sabreu, sempre hem tingut ben clar, des de fa ja quasi 10 anys, des d'aquest llibre del foc, que tant el contingut com el disseny del llibre tenen que anar estretament agafats de la mà. Això del disseny gràfic va de signes per mirar, per comprendre, per argumentar, per persuadir, per crear. La meva feina és transformar els codis lingüístics en codis visuals. Vaig a fer de traductors del llenguatge verbal al llenguatge visual. I si aconseguim que aquests codis sorprenguen, emocionen i en el passar del temps siguin entesos i recordats, la feina està ben feta. Aquest any, amb la temàtica de la gent major, la veritat és que es complicava una mica més de l'habitual. Des que la comissió del llibre planteja aquest tema, comença aquesta tasca de traducció, de transformació del codi visual. Aleshores, comences a pensar idees, no? Gent major, arrugues, canes, iaios, iaies, bastons, mans velles, no? Però res d'això, en veritat, representava tot el col·lectiu, fins que aparegui una paraula, l'edat. La veritat és que cal tindre certa edat per ser major. Bé, ja tenim el codi lingüístic, ara cal transformar-lo en visual. L'edat, el passar del temps, un rellotge, pot ser un rellotge d'arena. A mi és massa representatiu del temps que ha passat i pot ser el poc que quede o com jugues amb ell. Bé, el comptar del temps passat, els anys, ahir aparega la idea, el comptar dels anys. Bé, ja tenim ahir el lingüístic, ara visualment com podem comptar anys. La idea vingué en observar el tronc d'un arbre talat. A tots ens agrada agafar el tronc i comptar-li els anells
i veure els anys que té cadascú. I això també ens ajudava que hi ha diferents tipus d'arbres, i al igual que hi ha diferents tipus d'arbres, hi ha diferents tipus de persones, igual que hi ha diferents tipus de vides. Així que en aquest concepte apareix la portada del llibre. Bé, la portada representa el temps i el seu inevitable passar. Representa la particularitat de cada vida viscuda. Hem volgut fer-la en fusta perquè encara fora més entendible i així impregnar-la encara més d'aquesta sensació de realitat i naturalitat. Amb una tècnica de tall de làser també hem aconseguit que es veja el color del fons, perquè pensem que cadascú té el seu color també, en particular. La portada busca reforçar la diversitat de cada persona com a persona individual i única. Els llibres s'han realitzat en diferents colors de cartolines, agafant un poc la idea de l'any passat també, que juntament amb diferents tipus d'anells i d'arbres fan una gran varietat de combinacions. Representen diferents tipus de vides, vides llargues, curtes, amb alegries, amb penes, més serioses, més alocades, vides per viure, vides per admirar. Així aconseguim també que cada exemplar sigui únic, entre colors i tipus de fusta. De l'interior també va ser un poc un repte perquè representar algo major sempre em pensem en embellir les coses. A mi no m'agrada embellir tant les coses. El pergamí, el tipus de lletra clàssic. Aleshores vaig pensar, la gent major de la que parlem, quin tipus de llibre tindrien les seues mans quan ells eren jóvens. Aleshores pensarem en recuperar un poc els mètodes d'impressió que s'utilitzaven a principis del segle XX i que durarem fins als anys 80, que tenen color, i si no jugarem amb tipografies, sanefes, ornamentacions, poques tintes, paper envellit de diferents colors i el tramat tan característic que fa una impressió antiga. Falta de qualitat en aquest moment. Bé, el conjunt, un llibre de sensacions que es transporta enrere, però mirant sempre al present i el que queda per viure. Tan sols me queda agrair-vos de nou que hagi vingut i que agraeixo la paraula a Pepe. Molt bona nit a tots. Pensarem que el tema del qual anàvem a parlar d'enguany era prou important. A tots ens venen a la memòria moments importants a ciutats com Bilbao, Madrid o Barcelona, on els nostres majors, gent major de tota Espanya, han eixit al carrer per reclamar unes pensions dignes i de qualitat. I són aquestes persones els que ens han inspirat a l'hora de decidir com volien tractar-ho. Com quasi sempre passa en aquests temes socials tan remarcables en la nostra societat, podem trobar dues vessants de la mateixa història. Una trista, tractant la bellesa com el fi d'una llarga etapa i que tal vegada no siga tot el feliç que a nosaltres ens agradaria, possiblement amb la solitud per companyia. És de veres que de vegades és difícil fugir d'una realitat que està ahí, però hem intentat tractar-la d'una manera positiva. I una altra vessant, la d'aquelles persones majors que, una vegada arribada a aquesta edat, aprofiten el temps que tenen per gaudir de les seves famílies. I si no les tenen per les circumstàncies que siguen, també dediquen el seu temps a fer tot allò que no han pogut fer durant tota la seva vida laboral, que no activa, perquè aquesta gent continua activa. I hi ha persones que no és que no hagin parat, sinó que han continuat i de vegades han començat a fer encara més coses. Sent així un bon exemple per a tots aquells majors que per qualsevol raó han decidit que el sofà de casa és més atractiu. Volíem donar importància a aquesta vitalitat i a aquest entusiasme que aquestes persones hi rebien a l'hora de fer coses. I això ho explica prou bé Iván de la Merced en la seva introducció del llibret anomenada Fem-nos majors i no vells. Però abans d'això podrem disfrutar primer d'un joguet literari de part de Pura Santa Creu, veterana col·laboradora i amiga, anomenat Jo vellege, tu velleges, on ens comenta expressions que tenen a veure amb el tema en qüestió. Hem intentat organitzar els continguts del llibre de manera que la primera part, la part festiva del mateix, estigui present, ja que no hem d'oblidar que principalment és un llibre de falles. Dins d'aquest apartat ens trobem amb un text de Susana Gisbert Grifo on ens comenta una dita que sol ser l'habitual, i no té lletra, seguida per i li falta que li fa, la qual ella creu que és totalment injusta per la important tasca de les iaies en la transmissió de tradicions i de la cultura. Continuem amb un article anomenat 10 llibrets al forn, del nostre faller i amic Jorge Jimeno, on ens conta l'evolució del llibret de la falla Plaça del Forn durant aquests 10 últims anys.
També trobarem referències a activitats culturals del nostre món de les falles, com és l'obra de teatre Tot s'arreglarà representada enguany, i que ens ha donat també prova d'alegries. És una de les actrius que escriu, Cristian Arte. I naturalment, dins de les falles no podien faltar els seus artistes. Però esta volta vist des d'un altre punt de vista. En l'article Artistes fallers majors, Jorge Jimeno, Rafa Barraquer i Iván de la Merced entrevisten a artistes de la talla de Julio Monterrubio, Josep Pascual Pepe i Miguel Santauranda, ja retirats, perquè ens comenten sobre la seva vida com a artistes fallers i un poc del que opinen sobre el que s'està fent ara. Per finalitzar aquest apartat, una vegada més, Jordi Maravilla Raiz col·labora amb nosaltres amb l'article Precedents, present i futur de l'estat fallet del benestar, falles i pensions, per tal de contar-nos l'origen de les pensions i la seva evolució. En un segon apartat, una idea que ja hem comentat abans i que ens motivava a fer aquest llibre era parlar de gent que és molt activa i que fa coses, que malgrat estar jubilats, ells no es troben retirats de cap manera. És a aquestes persones a les que volíem mostrar, ja que són un verdader exemple de que l'edat no és tal cosa, sinó la ment. Roberto Carlos i Pepe Pla presenten l'entrevista a Alfonso Rovira, un home de la comunicació, en el que intentem conèixer Alfonso Rovira i la seva coneguda trajectòria, i comprendre quin poder diví fa que aquest jovenet estigui en tots els actes del poble, quasi de manera omnipresent, carregat sempre en la seva càmera i amb una memòria privilegiada. També ens presenten un article sobre Vivint Puiggrau, periodista i escriptora de 92 anys que ha publicat 2 llibres en valencià i que va ser pionera en l'ensenyament del valencià als anys 70. Com bé ha dit Estefania al principi d'aquest acte, esta fantàstica dona ens va deixar el passat 8 de febrer. Ojalà que haguem tingut més temps per conèixer-la millor. A nivell més local, ens trobem amb persones no tan conegudes, però importants per a nosaltres. Jorge Jimeno ens presenta a Paco Martí Rapallo, el major dels dolçainers. Este home, molt relacionat amb la nostra comissió i aficionat a la música, als 90 anys aprèn a tocar la dolçaina cada vegada amb més il·lusió. I és també Jorge Jimeno que ens presenta a Maria León, presidenta de Tirius Alcira, l'associació d'homes de casa. Este eterna adolescent ens parla de l'associació i de la tasca que fa ella. Remei Pau Fallos, del grup de debat per la igualtat d'Alcira, ens escriu el seu article Visibilitzem les dones sobre Maria Peiró Morat, mestra i primera impulsora de l'Escola de Persones Adultes, una vida dedicada a la docència i lluitadora pels drets de les dones. I com que l'esport també té cabuda entre la gent major, el periodista Rubén Sebastián Hidalgo ens escriu un article anomenat Grans esportistes, grans, sobre 3 persones que encara breguen amb els seus esports favorits i que demostren dia rere dia que l'edat no és cap impediment per a fer el que t'agrada i et fa sentir ple. Dins d'un tercer apartat, volíem donar pas a la participació cultural i literària d'alguns dels nostres col·laboradors, com és el cas de Pura Santa Creu amb el seu article La poètica bellesa, on ens parla del tractament d'este període del ser humà al món de la literatura, amb diferents autors i èpoques. En este bloc també trobem un poema de Lluc García i Garay, anomenat Pa amb sobrassada, en el que ens parla de la seva, com ella diu, abuelita. Participen dins d'aquest apartat Susana Gisbert Grifo amb un microrelat anomenat La resposta, i Patricia Moragón amb un article anomenat Mudem-nos prop de ta mare, on es veu la importància dels pares en l'ajuda als seus fills. El relat, el que més por em fa, està escrit per una persona de la residència Teresa Jornet de la nostra comissió. Per acabar amb aquesta part del llibre, tenim l'article escrit per Remei Pau Fallos, del grup de debat per la igualtat d'Alcira, on ens comenta el concurs de microrelats per la igualtat Clara Campoamor Rodríguez, i a la seva guanyadora en la categoria C, majors de 50 anys, Maria Luisa Rodríguez, amb el relat 3 generacions. I amb una part reivindicativa i sociocultural, obrim la quarta secció del llibre. I comencem fort amb una entrevista plural anomenada Yayoflautes incombustibles. Pepe Pla, Xavi Barber, Roberto Carlos i Jorge Jimeno entrevisten a diverses persones d'este col·lectiu a València i que ens demostren que la gent que ha lluitat tota la vida pels seus drets no es deixen convèncer tan fàcilment quan les injustícies apareixen a les seues vides. Núria Baeza i Roca, en el seu article Arrugues en la cara però no en l'ànima, ens parla de la situació de la gent major a la nostra societat a Espanya, a la comunitat valenciana i especialment a la nostra població, al SIDA. Ens exposa en quin moment ens trobem i els problemes que aquesta situació suposa. Com ja hem comentat al principi, el tema de les pensions està ahí i és preocupant. Avui els majors són ells, però demà ho serem nosaltres, així que és un problema de tots. És per això que Raül Ferrer, portaveu del col·lectiu Unió per les Pensions, ens escriu en el seu article El moviment pensionista,
parlant-nos sobre el problema i el que persegueixen. A esta secció també reivindiquem una activitat esportiva per a la gent més major, i és Alberto Llago i Canet el que ens aconsella en el seu article Tercera edat i viure actiu, que és bo fer esport i a qualsevol edat, sempre baix la supervisió d'un especialista que ens orienti. El nostre col·laborador Xavier Cantera, en el seu article El riu de la tercera edat, ens compara la vida amb un riu amb les seves etapes i amb els entrebancs i problemes inesperats que es troba la gent a una etapa de la vida que ells pensaven que seria d'una altra manera. Quan arribem a una edat ja avançada, tal volta les coses no són el que ens esperàvem i ens trobem sols sense adonar-nos. Hi ha gent major que sí que vol estar sola i es manté forta i independent, però hi ha altra gent que es troba en aquesta situació i que necessita algun tipus d'ajuda per poder eixir d'eixa soledat no buscada. En una entrevista a Antonio Miguel i Charo Banacroce, membres de la Fundació Amics de la Gent Major, on els seus voluntaris fan la tasca que hauria de fer la família i els amics, ens conten el que fan a aquesta fundació i què els mou a participar i fer que la gent participi d'esta manera. I com que la realitat és la que mana, també parlem de les residències a la nostra ciutat. Les persones tenim un ritme de vida que ens fa difícil tindre cura dels nostres majors com cal. Aquestes residències ocupen el lloc dels familiars, que per diferents motius no estan ahí. D'elles ens parla Juan Grau Cebolla en el seu article Residències de gent gran a la Cira. Per altra banda, Raquel Colomeres Tornell, en el seu article La decisió d'ingressar en una residència, ens parla del que suposa per a les persones majors i per als familiars prendre una decisió d'este calibre. I sobre aquesta difícil decisió ens escriu Cristian Arte, en el seu relat Tancant la porta de casa, on ens conta la situació complicada en què es troben dues germanes davant les malalties dels seus pares i la impossibilitat de tindre cura d'ells amb atencions i temps complets. Comencem a partir d'ací una secció dedicada a la gent més jove. Dins d'aquest apartat hem volgut mostrar com els xiquets i la gent més jove veu els nostres majors. I també alguns dels nostres majors ens conten com creuen ells que els veuen. Un bon exemple d'això últim és un text del nostre president, Emilio Alfonso, anomenat El vuelo campió de truc, on amb les seves paraules ens conta com el veu el seu net Guillem. Contem amb dos escrits de la nostra col·laboradora Patricia Moragón i Fandós, un poema titulat Superyayo i Wonderyaia i El Yayo era president. El primer explicant com els xiquets viuen els seus iaios, herois capaços de fer qualsevol cosa, i el segon mostrant-los com persones que ens han inculcat unes tradicions i una manera de viure. En aquest apartat donem pas a una col·laboració molt particular amb els xiquets de la nostra falla i també amb els alumnes de secundària del Centre Educatiu Xúquer, que han participat en els seus escrits. En el llibre publiquem 4, els 2 primers del primer cicle de l'ESO i els 2 primers del segon cicle. Els textos de primer cicle són 2 germans molt diferents d'Álvaro Hernández Laures i Yayo, saps qui soc?, de Nerea Líquez Safrilla, i el del segon cicle tenim A cap a la llibertat d'Ima Ortiz, Hugo Oliver, Diego Carrió i Marian Pérez i La iaia motxilera de Ferran Borràs Bolengés i Vicent Salvador Martínez. I com una imatge mag més que 1000 paraules, enguany tenim un apartat anomenat Els nostres iaios, on hi ha un recull de fotos de components de la nostra comissió, els més joves, i ja no tan joves, com amb els seus iaios i les iaies. Per últim, la nostra amiga i col·laboradora Estefania Cárcel ens ha preparat una sèrie d'activitats per a que els nostres xiquets puguen contar-nos coses dels seus iaios i que puguen fer memòria d'aquelles coses que més els agrada o que més recorden d'aquestes persones que tant estimen. Però parem un poc. Com ja he dit abans, no hem d'oblidar que aquest llibre continua sent un llibre de falles i, evidentment, també té la seva part més fallera. Contem amb una salutació del nostre president Emilio Alfonso, esta vegada acompanyat pel president infantil i el net seu, Guillem Sala Alfonso. També ens trobem en l'exaltació de la nostra fallera major, Nerea Ferrer i Cabell, i, com no, de la nostra cassolera 2010, Adela López de Santa Pau. Contem amb un escrit de Lili Martí dedicat a Rafa Barraquet i Moya, a qui se li ha otorgat la Flama d'Or Murta i Brillants. A les pàgines centrals podem donar una ullada als cens i també als recompensats. I per finalitzar el llibre tenim una secció dedicada a les imatges per al record, on hem intentat plasmar tots els moments importants a la nostra comissió. I, evidentment, també parlem dels nostres monuments i de la crítica dels mateixos. Però d'això ja ens parla el nostre poeta Xavi Barber.
Molt bona nit a totes i a tots. Jo m'havia preparat un paperet en un guió, però no el trobo, o sigui que siga el que Déu vulgui. Bé, com bé m'ha agradat molt el que comentava l'amic Joan Rat, que quan li dones forma a un llibret estàs passant a l'àmbit visual el que són les paraules. En el cas de la crítica fallera estàs fent un poquet el procés contrari, estàs passant a paraules el que és visual. És un acte molt divertit i molt... Bé, jo voldria fer també les paraules que ha dit Roberto, que és un gran orgull treballar en este equip de llibret perquè són persones entusiastes, divertides i sobretot agraïdes i entranyables. I és una gran satisfacció treballar amb vosaltres. Bé, parlant un poquet de l'explicació dels monuments, diguem que el monument infantil està dedicat a una sèrie de jocs populars i tradicionals que llacen un poquet en els temps presents, diguem, no? És un poquet veure l'evolució de com s'ha deixat de jugar al carrer a jocs com, no sé, com el xurrobà, com les xapes, com la trompa. Són jocs que estan realment en perill d'extinció i que només en molts col·legis, en bon criteri, estan un poquet mantinguent-se en els patis i en alguna sèrie d'activitats. Se fa un poquet un repàs de tots aquests jocs en clau infantil, explicant-los per als xiquets, i després també apareixen una sèrie de coses molt més sofisticades com el cub de Rubik o el Comecocos o coses que en el seu moment aparegueren i que eren trencaven un poquet en aquesta dinàmica. Un poquet la sensació a l'escriure la crítica és veure el contrast entre els jocs als que nosaltres jugàvem i que els nostres pares i els nostres iaios, els que ja tenim una edat, identificaven perfectament quan estàvem jugant al carrer, i la diferència, la ruptura generacional que n'hi ha ara, perquè un iaio li pot dir al seu net que estàs jugant al Fortnite i se queda que no sap realment això que és, no? Un poquet. I això és un poquet la filosofia del monument infantil i en el trasfons de lo que és l'explicació per a xiquets, un poquet el que vull deixar patent és que com a societat tenim que reflexionar sobre l'ús que estem donant a les noves tecnologies, com estem exposant els nostres xiquets a tot això i que realment el carrer està, encara que hi ha una dinàmica molt lloable de que s'està canviant i les persones estan tornant a guanyar el carrer, doncs realment el carrer està perdut per als xiquets i les persones. En aquest sentit, jo penso que n'hi ha que recolzar totes les polítiques que faciliten la mobilitat, o sigui, que hi hagi menys trànsit, que els espais siguin més amables, més transitables, que els xiquets realment puguen tornar al carrer i un poquet això és la reivindicació i sobretot un poquet menys de pantalletes i un poquet més de jocs populars i tradicionals. Respecte al monument gran, evidentment, bàsicament ha sigut una síntesi de tot el que així els companys ens estan parlant. Un poquet un homenatge a la gent major, un poquet el trasfons de la nostra societat, de realment lo complicada que és la situació per a la gent major, lo poc valorada que està en una societat on la imatge és el que més prima realment. I diguem que un poquet en el que és la part satírica, diguem que el cos central del monument i el més important de l'explicació representa a un iaio que és com una vella estrella del rock o del pop, que realment, igual que veiem que a tots ens venen al cap artistes que no es jubilen i en 70-80 anys continuen dalt de l'escenari, imposadament la gent major no es pot retirar perquè ha de lidiar en la conciliació familiar, que no tenen els fills adequadament, moltes voltes ha de donar suport econòmic als seus fills i seus nets, malauradament, i tenen uns horaris realment brutals per el que estava comentant de la conciliació familiar, que no es pot. I en quant a les escenes, hi ha una escena que fa referència un poquet a aquest tòpic de que la gent major és més manipulable, té més bona fe i diguem que els eslògans polítics els calen més directament o no sé, en aquesta escena en concret apareix una persona que els manipula en un pal i en una carlota per a portar-los a les urnes i que voten a qui en aquest cas li interessa. Després també en una de les escenes es parla un poquet
del caldo de cultiu, diguem, de les estafes que se duen a terme a les persones majors, aprofitant-se també de la seva bona fe. En aquest cas és una espècie de balneari on se'ls ven un remei miraculós, un fang que és molt bo per a la pell i tal, i realment parla un poquet de les estafes i de les poques entranyes que demostren algunes persones aprofitant-se de la bona fe. Una altra escena un poquet més satírica, un poquet més tòpica, més lleugera, és El mestre d'obres, on es parla d'aquest tòpic que als iaios el que més els agrada és estar repetint obres, anar tots els dies de bon matí i veure com les obres van evolucionant, donant consells a la gent més jove que hi està treballant. I per últim hi ha una escena que he titulat Iaio per a tot, que un poquet parla també del que estàvem comentant, de tot el tema de la manca de conciliació familiar, el suport econòmic que han de donar i tot això. Ja per últim es fa un poquet d'homenatge a la gent major en general i especialment a la gent major de la Falla, que va deixant la seva impronta de saviesa i d'experiència i que és aplicable a totes les facetes de la vida. I no res, espero que disfruteu de la lectura de tot el llibret i moltes gràcies. Ivan, Pepe, Xavi, Roberto, Joanra, moltes gràcies per explicar-nos tot el que s'ha de treballar per aconseguir traure al carrer un llibret, uns monuments i una crítica que són l'essència i la fi de la nostra festa. Acomiadem-nos, per favor, amb un aplaudiment.